Hola, soc Gerard Roda. M'acabo de tornar de fer la Leonardo a Birmingham, a Webfold Solutions. En primer lloc, el que us diria és que demaneu la beca Leonardo o Erasmus Pràctiques, qualsevol de les dues, sense pensar-s'ho, perquè la veritat és que és una opció molt bona per a... Bueno, l'ajuda econòmica no és gran cosa, però bueno, és una ajudeta prou important i està molt bé per al tema d'agarrar experiència laboral en l'estranger, ve molt bé. A més són 24 setmanes, que són 6 mesos, i la veritat és que te dona temps a, bueno, te dona temps a fer-te al lloc i a poder realment demostrar el que vals, no? De la meva experiència a Birmingham, bueno, l'agència és una agència de màrqueting digital, menudeta, la veritat és que n'hi ha ambient és una agència menudeta, 4 o 5 persones, hi ha molt bon ambient de treball. Al ser una agència menudeta te deixen involucrar-te completament, o sigui, t'involucren des del primer moment en els projectes i compten en tu moltíssim, la veritat. Sempre te demanen opinió, intenten integrar-te. Què més? Bueno, la majoria són clients a nivell local, però ells també estan desenvolupant els seus propis projectes interns, que ahir, bueno, és una agència xicoteta però amb ambició de créixer, aleshores això per a un becari és molt interessant. A més, ells no us preocupeu si no teniu un perfil exacte per a una agència de màrqueting digital, perquè ells, en funció de les teues característiques, al ser una agència menudeta, doncs poden adaptar-se i adaptar-se a les teves característiques per a que contribuïsques amb elles a la pròpia empresa, no? Vull dir, si tu eres bo en edició de vídeo o imatge, doncs ells utilitzaran les teves habilitats per a poder oferir als seus clients que tenen, els que ja tenen vídeos o, bueno, edició de vídeo que abans no podien oferir perquè no tenien el perfil. Per tant, no us preocupeu si no heu estudiat màrqueting digital o publicitat estrictament, perquè, bueno, si teniu un perfil prou acostat podeu integrar-se molt bé a l'agència. Després, la ciutat de Birmingham, bueno, no és massa bonica, la veritat, però és una ciutat que si vius prou, ho tens tot prou a mà, realment pots inclús... Jo no he gastat transport públic en tot l'any, ni bus ni res, he anat caminant a tots els puestos i sense cap tipus de pega. Molt més barata que Londres, per tant no patiu perquè, bueno, es pot viure bé a Birmingham, es pot més o menys fer vida. Allí a Birmingham hi ha com si una escola d'idiomes i tal molt famosa, i per tant sempre hi ha gent jove de molts països, italians, francesos, espanyols, anant i venint, i bueno, és relativament fàcil conèixer gent i connectar, no? I tindre gent per eixir i per a passar-ho bé, no? I això, bàsicament això, és una experiència molt recomanable. Tal com està la situació així a Espanya, és més important pràcticament que mai eixir fora, intentar buscar-se la vida, i bueno, si escolliu anar a Birmingham i a Webfold, jo crec que passareu una bona... Passareu bé i crec que és enriquidor i hi ha bon ambient de feina, vas a treballar realment, no vas a estar fent fotocòpies ni res, te van involucrar com un treballador més, i la ciutat, tot i no ser res de l'altre món, no ser massa bonica, és un lloc agradable per a viure, és un lloc agradable. I això que, bueno, espero que us siga d'ajuda i que tingueu molta sort.